La solució, a pujar salaris, contenir preus, posar fi a les desigualtats. Aquest és el lema amb el que els sindicats UGT, CCOO i USOC sortiran al carrer aquest proper diumenge 1 de maig. El secretari general de l'USOC, a les Terres de l'Ebre, David Queralt, ha reclamat tornar a incloure clàusules de revisió salarial als convenis i reactivar el consum intern. L'afrontem aquest 1 de maig amb un panorama econòmic i social que possiblement no s'ha vist mai, no? Amb un IPC desbordat, el 9,5% a Catalunya. Feia 35 anys que no es veien aquests índexs d'augments del preu. I mentre això està pujant, els salaris al revés, no? És a dir, no només no augmenten, sinó que cauen 4 punts o més de 4 punts respecte al cost de la vida. Vale? Una caiguda que no s'havia vist durant el segle XXI, no havia passat mai. La forta escalada de preus el que està provocant és que hi ha famílies que estan fent malabars per a poder arribar a final de mes. La inflació s'està menjant els ous i per això crec que ara és un moment, diguéssim, molt important per a reivindicar que cal començar ja a pujar els salaris a nivell de la inflació. Cal tornar a posar les clàusules de revisió salarial als convenis per a que no es continuï perdent poder adquisitiu de les famílies. El secretari general del CCOO a les Terres de l'Ebre, Marc March, ha animat a la ciutadania a sortir al carrer per reivindicar la fi de les desigualtats econòmiques i socials. Volem que la manifestació de l'1 de maig no només sigui dels treballadors, sinó que sigui que tots els col·lectius que realment s'estan reivindicant, no? És a dir, tenim el col·lectiu de jubilats que estan patint tant, és a dir, aquestes pujades tan bèsties que estan de l'IPC, no? I els seus salaris i els seus sous continuen sent molt baixes, les seues pensions molt baixes, o també el col·lectiu del nou hospital, no? És a dir, socialment també és important i volem que estiguin allí, no? Que també es facin veure, és un lloc de visualització, no? O per què no, els mestres, els pares, les mares, no? En els problemes que hi ha de la pèrdua de qualitat educativa, no? I de les reivindicacions laborals. Creiem que l'1 de maig ha de ser això, no? El lloc on apleguen tota la gent per a poder tornar a fer-nos veure, a fer-nos sentir. Els sindicats majoritaris a les Terres de l'Ebre han celebrat l'arribada de noves empreses al territori com Kronospan o Floret. Ara bé, el secretari general d'UGT a les Terres de l'Ebre, Valentí Marín, ha advertit que cal estar atents per evitar que la situació de crisi global actual suposi una frenada a aquestes implantacions. Esperem que la situació actual no suposi una frenada a la implantació de les mateixes. En tot cas, en el cas de Kronospan, i parlant de salaris, dèiem al seu moment que tenia un conveni amb salaris uns 4.000 euros, els salaris inferiors, superiors als de la fusta d'aquí del territori. Aquesta era una dada molt bona. Esperem que tot això i tot el que està passant, no a nivell d'aquí, sinó a nivell mundial, és el que dèiem, no serveixi per frenar expectatives i que no li serveixi d'excusa al govern de Catalunya per fer les inversions necessàries perquè aquesta implantació industrial, important pel territori però també important per Catalunya, es pugui tirar endavant. La manifestació sortirà a les 12 del migdia, des de la plaça del Carrilet i fins a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa.